El disseny el que no és un estil. No significa modern ni significa contemporani. Com deia, és una cosa eterna, el disseny. El que s'espera d'un creatiu, i el dissenyador ho és que allò que crea sigui diferent i millor que el que ja coneixem. El que es crea ha de ser una novetat que encaixi, evidentment, amb les necessitats i també amb la sensibilitat de la gent per qui s'està creant. I a l'hora de celebrar aquests 125 anys de l'Escola d'Art, nosaltres ens empeny el fet de celebrar-ho i de festejar-lo. Però també us haig de dir que ho hem entès com una oportunitat docent, en aquest cas de fer una revisió d'aquesta història. Trobem una escola que ensenyava dibuix ornamental, aritmètica, geometria, física, teoria, pràctica dels teixits, ben diferent del que tenim ara. Posteriorment es va introduir modelat, motllo i art decoratiu, banisteria. Però l'Escola d'Art no tan sols ha estat orientada en aquesta àrea, podem dir, professionalitzadora, sinó que també ha pogut donar resposta formativa a les persones que han tingut i tenen inquietuds artístiques. I aquí l'escultura, el dibuix artístic, la ceràmica, la pintura, el gravat, la fotografia, també han format part i formen part indissoluble de la història d'aquesta escola. 125 anys fent art, fent disseny, fent ciutat, fent cultura, fent educació. I l'èxit d'aquesta ciutat va lligat a la creativitat, va lligat també a la formació, va lligat a l'educació. La suma d'aquesta formació, la suma d'aquesta creativitat, la suma d'aquest compromís a tantes i tantes persones, no només amb l'escola, sinó també amb la ciutat i amb el país, això és el que ens fa forts d'alguna manera. Una escola d'art, sempre municipal, que s'ha adaptat, que s'ha actualitzat, que ha necessitat establir ponts entre el que podem dir la manualitat i la tecnologia digital, canvis en l'aprenentatge manual i tècnic, però també ha necessitat introduir estratègies metodològiques, sobretot al camp del desenvolupament del pensament creatiu. Per tant, s'ha tingut de reformular en el temps, però hi ha una cosa que no ha canviat. No ha canviat, penso, en el que és l'esperit de vincular-se estretament amb la ciutat.